Em dic Desiré, tinc 22 anys i el meu nom artístic és Desordre. Vaig començar al món del grafiti quan vaig fer-me amb un grup d'amics que anaven a pintar i al cap d'un any i mig vaig veure que jo també ho podia fer, que per què no podia provar-ho. Per mi és una part indispensable a l'hora de viure, de conviure amb la gent, d'expressar els seus sentiments. Quan pensem en grafiti pensem en tots els vandalisme, no ens plantegem el grafiti com una obra d'art, com una obra sobre la paret. Sempre ho tenim mal vist perquè generalitzem massa amb aquest tema. Jo crec que algú que li faci por començar en el món del grafiti no tindrà cap mena de por. Ser potser més responsable, perquè al principi tots quan comencem som una mica irresponsables, però no tinc cap mena de dubte que por zero.